Cada dia, les botigues de Solsona obren i no saben el que es trobaran. Bé, doncs avui es trobaran amb mi i amb les meves entrevistes. Bé, hola a tots i a totes, estem aquí amb l'Albert, un dels que porta la botiga dels fruits Taribó. Aquesta botiga va ser escollida pel Marc Ramonet i ara li començarem a fer les preguntes. Com estàs? Molt bé. A punt. Doncs comencem. Quants anys fa que la botiga està oberta? Ara aquesta d'aquí que vaig arrencar jo fa 17 anys, però ara som la tercera generació i des de l'any 1956 que estem aquí a Solsona. Quins productes veneu a la botiga? A la botiga vam començar venent només fruita i verdura, que és el que els meus pares i els meus avis sempre havien fet, però mica en mica vam anar incorporant productes que van sortint de pagès, algun vi, i ara mateix estem venent vins, estem venent formatges, estem venent caves, estem venent tot el que són productes de proximitat, mels, tot el que surti aquí a Solsona, olis, tot el que sigui del món de queviures i intentem tocar-ho. D'on ve el nom de la botiga? El nom de la botiga ve del nostre cognom de la família, que és Taribó, i d'aquí ve el nom. Quanta gent treballa aquí a la botiga? Aquí ara mateix estarem treballant amb la família, que ara els pares ja es comencen a jubilar, però som unes 8 persones treballant. Tots els productes que veneu són de quilòmetre zero? No, hi ha productes de quilòmetre zero, hi ha productes que venen de fora, dels voltants, d'arreu de Catalunya i de l'estranger, hi ha productes de tot arreu. Intentem per això que els de quilòmetre zero siguin els que tinguem més a l'abast i que es venguin més. Quina és l'època de l'any que vens més? Ostres, el que distingim que es ven més, poder ara a l'estiu, quan hi ha la fruita dolça i això es ven més, i també, com que d'aquí a Solsona marxa molta gent de vacances i ve gent de fora, tenim una venda diferent de productes diferents i es nota, això sí que es nota, però quan comença la fruita dolça, les cireres, els préssecs, els barcocs, la fruita que ve més de gust és quan hi ha més venda durant l'any. Quina és la fruita que es ven més? La fruita que es ven més, una de les fruites que es ven més seria el plàtan i la taronja, que és una fruita que es ven tot l'any i el no ser estacional són poder les dues fruites que es venen més. Si no estiguessis treballant d'això, quina creus que seria la teva professió? No ho sé, bona pregunta. Jo havia estudiat al centre tecnològic i el que estudiava és per ser forestal, poder seria el món forestal i la natura, poder és on estaria treballant segurament. La botiga sempre ha estat aquí? La botiga aquí on estem ara havia estat justament a davant durant 14 anys i la vam traslladar a davant per ser un local més gran, més espaiós i on treballem molt més bé, però sí, ha sigut just aquí davant, carrer per carrer. Quin tipus de client tens? Ens entra tot tipus de client. Intentem tindre productes de tots preus perquè ens entri clients en general, sí, no tenim un client específic, no, ens entra tot tipus de gent, d'aquí, de fora, tot tipus de gent. Els dies de mercat afecten a la venda de fruita? Els dies de mercat s'hi afecten. Bueno, suposo que és una pregunta delicada, aquesta. Clar, ens va bé perquè també hi ha més afluència de gent, però penso que si el mercat estigués regulat o no estigués ben regulat, hi hauria més botigues al poble, per exemple, en fruiteries no seríem nosaltres sols, suposo que seríem alguna fruiteria més, i com nosaltres segurament, amb tots els rams que hi ha al mercat, ajudaria que hi hagués més botigues obertes al poble, crec jo. És una idea meva, Veneu calçots aquí? Sí, més aquest any ja serà el quart any que amb el Marc d'aquí a l'Hostalnou, Marc Rivera ens ajuda, ell es dedica a fer-los, però és un calçot espectacular i boníssim i s'ha notat des que tenim els seus que la gent els agrada moltíssim i són superdolços i ell ho fa molt bé, molt. Hi ha molta tradició de calçots aquí? Sí, suposo que no és un lloc de tradició de calçots, però ja fa uns anys que cada cop és un augment dels calçots, que la gent se'ls fa a casa, restaurants que en fan i cada cop se'n ven més, sí.
D'acord. Ara farem la pregunta dels espectadors, penjo una història a l'Instagram de Vilar_Produccions i demano que li preguntarien a la botiga que toqui, en aquest cas era la teva, i la pregunta és la següent. La fruita es ven a preu per unitat o a tant al quilo? Aquí normalment treballem més per quilos, tot i que hi ha verdures i hi ha cosetes que van tant per unitat. Tot i així, la resta d'Europa quasi es ven més tot per preu per unitat, cada peça té el seu preu, però aquí normalment treballem més per quilos que per unitats. Si haguessis de descriure la teva botiga en poques paraules, quines serien? En poques paraules, una de les coses que diem aquí a la botiga és que si no ho tenim avui, ho tindrem demà. Si no aconseguim una cosa avui, ho tindrem demà. Sí, seria això, poder. Quina botiga t'agradaria que entrevistéssim el pròxim dia? El pròxim dia, la parafarmàcia, l'Anna, que és la nostra veïna. D'acord. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Albert, per aquesta estona que hem passat aquí fent l'entrevista. Gràcies a tu. I ens veiem la setmana que ve amb les pròximes entrevistes.